Sí? Estan preparades? Ja. No, aquest no. Tic-tac, és la C. Fans de la Calòrica, us estem buscant. Tenim un missatge per vosaltres. La companyia estrena la seva primera sèrie 3CAT i estem sortejant entrades per l'estrena. Quina d'aquestes cares són actors de la Calòrica? Jo et diria que... Estan preparades? Ja. Ella, Correcte. aquest d'aquí... No, aquest no, ella. Actores, actor, actriz, actor... Ho has fet molt bé, però no l'has encertat del tot. Potser... Molt bé, molt bé, I et diria... molt bé. Te'n falta 2. Déu-n'hi-do. Ella? Molt bé. Aquest. Felicitats, et donem una entrada. Aquest també. Molt bé. Aquesta Molt també. bé. Aquest. Han guanyat una entrada doble per anar a l'estrena de Sala Polivalent. Ai, ja estaré. Quina d'aquestes obres sí que ha fet la Calòrica? De què parlem mentre no parlem de tota aquesta merda? On van els pensaments quan no els pensem? Per què callen quan haurien de cridar tot aquest caos? Opció A. Jo diria que la C. Dubto amb l'A, també, No hi ha comodí del públic. Jo diria que el primer. Molt bé! Illes, tequila i robots cantants, arbres, vodka i naus voladores, estalactites, birres i piràmides flotants. Arbres, vodka i nous voladores. Tic-tac, és la C. 100%. 1, 2, 3. La. No! Arbres, vodka i naus voladores. Molt bé! Aquí tens la teva entrada. Que il·lusió, m'habéis alegrat el dia. Si vols veure la Sala Polivalent, està a la plataforma 3CAT a partir del dilluns que ve. Som-hi, allà estarem.